centenaris, que venim del 1400, amb tradició d'incendiaris, fem del foc un crit al vent! Els diables d'Igualada, el sexe ens és ben igual. Som diables i diableses, però tots som fills del mal! Bona tarda, igualadins! Bona tarda. Torna la festa major! Sí. I aquest any, de pressupost retallada, que ens diuen que és imitada, però mai serà igualada! Enguany, els fonaments de la ciutat han trontollat. Doncs l'Ajuntament un nou pla d'ordenació ha presentat. Però, com que no van tenir en compte l'opinió de ningú, el projecte en via morta s'ha quedat. El polígon, el rec i el pla de la massa, tots es veuen transformats per fer d'Igualada una ciutat basada en pisos i serveis associats. I és que la indústria no hi té cabuda, però ningú no sap on anirà. I és que amb els euros dels altres a jugar al Monopoli, a mi en Pàmies no em guanyarà. Però tranquils, diables, que si ens toca molt la vara, sortiré jo la diablesa amb la meva daga. Som els diables d'Igualada i de la cultura en festa. Sí, perquè ens agrada la tradició i treure les Titoles a la fresca! I foc, foc, foc! Els diables volem foc! Fum, fum, fum! Amb les porques ben amunt! Trons, trons, trons! I gresca, gresca, gresca! Les titoles a la gresca! Aquest any a Igualada, un top manta pseudolegal ens han organitzat, obrint botigues al rec sense llicència, però per un dia tot s'hi val. I els comerciants que cada dia es trenquen l'esquena per la ciutat, ni una trista ajuda els donen a pagar impostos i a callar. Però, Maria Àngels, mira les elles, totes aquestes senyores de Barcelona que venen un dia i ja està. Mireu-les elles que contentes que van, comprant rampoines i coses velles d'altres anys. I és que té molt, i molt d'encant, comprar allà al rec, en una botiga amb una adoberia plena de titeranys. Malgrat l'enveja de l'Ajuntament, el rec 01 és cada cop més reeixit. Vingueren autobusos plens de gent i varen deixar tothom ben vestit. Més o menys, tampoc... Bueno, ben vestit... El tèxtil de casa va tenir premi, malgrat l'alcalde, i volia un presbiteri, convertint el rec en un basar com si fos un Corte Inglés reformat. El patapum que va fer la Casa Gran ens farà oblidar Igualada i el nostre afany. Convertirà fàbriques en supermercats, enterrant-hi la història i els nostres passats. I el nostre Ajuntament, que no té peles, ni un euro per gastar. Van retallant despeses de la festa, que fins la plaça Verda volen estalviar. I com ho faran? Jo ho sé. En lloc de portar una parella, hi vindrà la Mujer Planeta. Sí, sí, amb una bona polla i unes bones tetes! Pagant 1.000 euros? Això no pot permetir,
Maria! Per 4 croquetes, Per 4 croquetes és gravíssim, però... Algú ho havia de dir! Tens la diablesa amb Frankfurt, però sense tetes! L'aeròdrom sembla que va per llarg. Veurem els avions quan ens hàgim jubilat. Com sempre, el faran en una altra contrada. Li donaran la culpa a una altra vegada. El tren, per Jorba, l'han fet passar. Allà, en un polígon, per innovar. Però a Igualada, només atur i empreses tancades. Per poder fer un pum a base de garrotada. Però això sí, podem anar a bicicleta, perquè al polígon han fet un carril per cada illeta, perquè quedem ben marejats, com si anéssim gats. No fos que diguéssim les veritats. Ja tenim sentència de l'Estatut! I Déu-n'hi-do de la merda que han fotut! Ens han fet una retallada on no en queda ni la portada. Ens diuen que no som nació. I tot, per què mana un Borbó? La nostra història té més d'un mil·lenni i el que diguin els magistrados no hi ha qui s'ho cregui. No ens deixen ni parlar català. Al final què ens quedarà? Jo, diables, ja tinc una sentència. La independència! Ja n'estic fart dels polítics. I jo també. Socialistes, esquerres i convergents. Els hi preocupa tenir bona aparença. I d'això ja n'està ben tip a la gent. Els catalans, però, som uns titelles. I a Madrid són uns tontaines. I mentrestant anem pagant impostos i quotes hipotecàries. Polítics, feu rotllar el nostre país i preneu decisions sàvies, que l'última cagada és pujar l'IVA per vacances. L'amic Zapatero ha causat furor. La seva retallada ha fet el 5% dels... Sol. 5% del sol. 5% del sol. L'amic Zapatero ha causat furor. La seva retallada... El funcionari... Espera, Torna-hi. Què passa? Torna-hi. Soc un diable. A l'amic ZP s'ha tornat estalviador. La seva retallada ha causat furor. Ha retallat als funcionaris el 5% del seu sou. I ha parat carreteres, ponts i pous. Ha eliminat el xec nadó. Quins collons! Ara m'hauré de fotre el condó. L'IVA també l'ha pujat. I jo, el cotxe, ja he tornat. Si tens problemes de diners, vine a l'infern, que no tenim dilemes financers. Però potser et quedes tot sol quan baixi el president espanyol.